Estem al càmping Vall de Camprodon, en la Marga Cabó, per xerrar una mica sobre quines són les mesures que han pres aquest estiu. Marga, moltes gràcies. Benvinguts al càmping Vall de Camprodon. Quines eren les pors com a negoci abans d'obrir aquesta temporada tan atípica que estem tenint? Bueno, la por principal era la incertesa del que passaria, el temps que duraria la pandèmia, el temps que durarien els tancaments, més que res la por i la falta d'informació i també les informacions contradictòries que rebíem. Quines són les mesures que preneu des del càmping? Bueno, més que res, primer hem estudiat tots els protocols que dictava primer l'estat espanyol i després, més tard, la Generalitat. Hem sigut anar implantant totes les mesures que anaven dient. Hem fet un pla de contingència, s'ha fet un protocol per cada departament de neteja, recepció, piscines, per animació, per cada departament. S'ha format el personal, s'ha dotat el personal de les EPIs necessàries, mascaretes, pantalles de protecció, s'han ficat també pantalles de matacrilat tant a recepció com al bar. Després, en el bloc de serveis sanitaris, el que s'ha fet és reforçar la neteja amb una persona que està més hores netejant, i s'han dotat de cada servei sanitari d'uns gels perquè cada persona es pugui netejar la seva pròpia tassa. A fora de l'exterior de cada edifici hi ha solucions hidroalcohòliques, com és lògic, i també pel tema de piscina el que hem fet és ampliar la zona verda de piscina. Com que es feia tant èmfasis amb les distàncies de seguretat, el que hem fet és ampliar la zona verda i així podíem garantir la distància de seguretat entre els diferents usuaris de la piscina. Molt bé, un dels espais que sí o sí són tancats i que preocupava també moltíssim, no? Són els bungalows, per exemple. Bueno, els bungalows s'han netejat com sempre, però a part s'han higienitzat, no? Hi ha dues coses, una cosa és neteja, l'altra cosa és higiene. S'han netejat com sempre, que intentem tenir una neteja molt curosa, i s'han higienitzat amb els líquids que exigia el Departament de Sanitat, i a part ho hem reforçat amb una màquina d'ozono, que el que fa és matar qualsevol bactèria que hi pugui haver-hi. I a nivell de lavabos també s'ha reforçat el tema de neteja, i també les nits es tanca una hora i es desinfecta amb aquesta màquina d'ozó. Un cop des del càmping se fiquen en marxa aquests protocols, quina ha sigut la resposta dels clients al començar a vindre? Bueno, al principi la gent, clar, el tema de portar mascareta tot el dia costava una miqueta. Hem intentat incidir que havien de portar mascareta. S'ha enviat un protocol sanitari a tots els clients perquè sapiguessin les mesures que havien pres, i al final la resposta és bona. Com és lògic, el tema que costa més són els adolescents, que els costa més acceptar les noves mesures, els adults molt bé, i curiosament els nens ho han acceptat molt bé, els nens petits. Els nens petits estan ja molt conscienciats que han d'anar amb mascareta, que s'han de rentar les mans. Per exemple, el tema d'activitats, s'ha fomentat activitats a l'exterior, i els nens abans de començar qualsevol activitat ja renten les mans, i molt bona resposta dels nens, que ens ha sorprès. El que hem notat també és que la gent tenia molta necessitat de contactar personalment amb nosaltres, no a través d'un mail, sinó telefònicament. Hem rebut moltíssimes trucades demanant informació i volien saber una miqueta la resposta en primera persona de com actuaríem, què passaria i com aniria. Hem notat una miqueta les ganes del contacte humà. Moltes gràcies, Marga, per aquesta entrevista i per totes les mesures que heu ficat en marxa en este càmping. Gràcies, Anna, a vosaltres i a Càmpings Cat, i també molts records a tots els companys de professió per la feina que esteu fent i que estem fent entre tots. Nosaltres continuem contant-ho com sempre, però la realitat és que els càmpings han fet un gran esforç i que són un espai immens i segur per passar les vacances.